L'Escola Pia de Calella celebra aquests dies la Setmana de la Dona i la Ciència, també la robòtica a l'escola. De com ho han treballat en parlem avui amb mestres i alumnes. Saludo a aquesta hora del matí a la Marta Tarrides, mestra de l'Escola Pia, que està acompanyada de la Helena Rodrigo. Sí, és correcte? Sí. Hola a totes dues, i també el Quim Marès, que també és mestre de la Pia, acompanyat per la Mar Manresa. Què tal? Com esteu? Bon dia. Molt bé, gràcies. Una setmana on heu fet èmfasi en aquesta vinculació de la dona i la ciència i en la campanya No Matildes, que és una campanya que té per objectiu aconseguir una major presència de la dona científica en els llibres de text, tant a la primària, a la secundària com al batxillerat. Qui de vosaltres ens ho explica, això? Començo jo? Marta, sí, tant. Perfecte, Marta. Sí? Sí, Bueno, endavant, Marta. Tot això del moviment No More Matildes ve una miqueta de que la dona en la ciència ha estat com molt invisibilitzada, i d'aquí surt aquest moviment, en honor a la Matilda Joslyn Gage, que va ser la primera activista que ho va denunciar. Llavors, aquest moviment creu que la poca presència de dones en la ciència és degut a la falta de referents femenins que fomentin una mica la vocació científica de nenes i dones en la ciència. Jo en tinc una, que és científica, l'Helena, i si voleu us expliquem una miqueta el que hem fet aquests dies. I tant, m'agradaria que m'ho expliqués l'Helena. Tu et vols dedicar al món científic, Helena? Sí, jo tinc molt clar que em vull dedicar a la ciència, i el que sí que és veritat és que si et planteges quines científiques que són dones coneixes, doncs no coneixes a cap. I durant la setmana passada, que vam fer el Dia de la Dona i la Nena en la Ciència, vam fer a la classe de química un exercici de relacionar dones científiques amb la feina que vam fer. I t'adones que no coneixies ni a una. Només coneixes la Madame Curie i poder alguna més, però hi ha moltes més que són molt importants i dones que no se'ls dona importància. Què vols fer tu en el camp científic, Helena? A què et vols dedicar? Jo, en aquests moments, em plantejo fer la carrera de farmàcia i poder estar en un laboratori fent recerca i fer descobriments. Marta, què heu treballat aquests dies en motiu de la Setmana de la Dona i la Ciència? A banda d'això que ens explicava l'Helena, d'aquesta invisibilitat de la dona en els llibres de text de ciència. Mira, ho hem treballat des de primer d'ESO, tota l'ESO i el batxillerat. A l'ESO, el que hem fet és passar el vídeo del No More Matildes. També, de fet, hem filmat un vídeo, les dones de l'escola, les professores i algunes de les alumnes, posant de manifest aquesta falta, aquest vídeo que ara podeu veure. Sí. També hem aprofitat per fer aquest joc de cartes que relaciona les dones amb els seus descobriments, que ara de fet en parlàvem just abans de connectar, que nosaltres, que ens considerem científiques, podríem dir molts pocs noms de científiques, sense comptar amb la Madame Curie, que és la científica per excel·lència. Jo com a científica te'n sabria dir pocs més. En canvi, de noms de científics te'n podria dir uns quants. I amb aquest vídeo podíem posar de manifest això, de la invisibilitat que té la dona, però que mica en mica anem fent veure, perquè molts ens hi estem posant fent activitats, parlant-ne, parlant molt del tema, veient totes les dones i tots els descobriments que hi ha hagut, i això ho fan des de primer fins a quart. A quart en concret, això es fa cada any, perquè aquí a la casa tenim científics que valoren molt la feina de les dones científiques i cada any es treballa. L'any passat, i es fa a quart d'ESO, ella ens ho pot explicar. Sí, el que sí que en l'escola, l'any passat a Biologia, el nostre professor ens va fer un treball d'exposar la feina de diferents dones científiques. I si a la classe eren 20 alumnes, doncs cada alumne tenia una científica que havia d'estudiar. I això ens va servir a tots de la classe per ara conèixer moltes més dones científiques que han fet descobriments molt importants i que no se'ls tenia en compte. La majoria dels teus alumnes, Marta, que en aquest cas de ciències, volen fer de la ciència el seu futur? Tens molts alumnes que s'acaben dedicant al món científic?
El món de la ciència en general costa. De petits, els més petits, jo parlo dels de primer d'ESO, hi ha uns quants, i aquests quants són els pocs d'aquests són els que ja ho tenen clar i són els que acabaran fent ciència. Llavors hi ha uns altres, hi ha molts en la vessant més de lletres, i hi ha uns més indecisos que, mica en mica, vagin anant passant al llarg de l'ESO, es van motivant i aquests també acaben anant cap a la banda més científica. Però costa potenciar la part científica perquè els hi tenen por, veuen que és complicat, veuen que només és per gent intel·ligent, alguns, i no és veritat. La ciència està a l'abast de tothom, és una mica que requereix esforç però bueno, costa trobar motivació científica. Jo penso que has dit una cosa que és clau, no? Això que dius, la ciència és per gent intel·ligent, no? Òbviament, això és equivocat, no? No cal ser un alumne mega brillant per estudiar ciència. Si ho ets, fantàstic, però si no ets un mega brillant també pots estudiar ciència. Clar que sí. Jo no he estat mai mega brillant, però m'agrada, la ciència necessita això, d'inquietud, de voler saber, esbrinar, no cal que siguis això, mega brillant. Sí, sí. El tema és això, que et motivin, que et sàpiguen enganxar, que facis pràctiques, experiments, on li trobis aquest gust per la ciència. És la societat, no? També hi ha un estereotip que sempre diuen, no, jo que l'any passat anava a batxillerat científic, tu dius, jo vull fer batxillerat científic i et diuen, és molt difícil, no ho podràs fer. Llavors és com que la pròpia societat en si et desmotiva, però és mentida, perquè tu fas un batxillerat social i també pot ser igual de complicat, la qüestió és treballar-ho, si t'agrada. Clar, bueno, i també perquè també està molt associat amb les mates, i les mates, doncs, costen, i ho has de tenir clar, vull dir, has de tenir una bona nota en matemàtiques per dedicar-te al camp científic. Almenys això és el que em sembla a mi, no sé si estic equivocada o no. Va molt relacionat, perquè la base de les ciències, la majoria de les vegades, són les matemàtiques. Però no sempre. Hi ha moltes disciplines científiques que no requereixen de tanta matemàtica. I és això, les matemàtiques té com aquella por a les matemàtiques que ja des de petits la societat ens inculca, les matemàtiques no et serviran per res saber una arrel quadrada. No, probablement no et servirà per anar a comprar, però sí per organitzar-te, per pensar millor, i les matemàtiques no se'ls ha de tenir tanta por. No se'ls ha de tenir por. I a més que ara a les escoles ho feu molt bé i han canviat molt també els sistemes d'ensenyar sobretot mates, no? De l'època, per exemple, meva, no? Que ha canviat molt això. Molt bé, Marta Tarridas i Helena Rodrigo, de primer de batxillerat, enhorabona. Anem a parlar amb els vostres companys, perquè a l'Escola Pia també celebren la Setmana de la Dona i la Ciència, però també de la robòtica. I d'això ens en pot parlar molt bé el Quim Marès i la Mar Manresa, de tercer d'ESO. Quim i Mar, què tal? Molt bé. Ara ja us veig. Explica'm com heu celebrat això de la robòtica aquí a l'Escola Pia. Sí, té molt a veure amb el que dèiem de com podem intentar que els alumnes perdin por a el que és la ciència, a el que és l'enginyeria, i de fer-ho d'una mica més motivadora. Sí que és veritat que si tirem endarrere de com es podia ensenyar la ciència o la tecno fa uns quants anys, bastants anys, per sort, era molt de memorística, però estem veient que això ara ja no toca. Vull dir, ara no hem d'ensenyar els alumnes a memoritzar. Tenen el mòbil a sobre i si volen trobar qualsevol informació ho poden trobar. Llavors, el que hem de fer és que vegin el que és, en el meu cas, per exemple, tot el tema de la tecnologia i la robòtica d'una manera molt més motivadora. I llavors tenim la sort que cada cop van apareixent noves coses que ens ajuden a poder-ho fer. En el meu cas, la robòtica, tot el que serien les plaques electròniques, els petits robotets o fins i tot el que és el tema d'impressores 3D i els programes de disseny 3D. Què és el que fem? Doncs si abans una classe de tecnologia era explicar coses, ara el que fem que una classe de tecnologia sigui descobrir coses. Se'ls dona unes plaques, se'ls dona diferents coses que estiguin a veure amb tecnologia i que experimentin. És molt el que va primer l'experiència i després l'aprenentatge. Anem a primer a remenar i després veiem
què podem aprendre? Bueno, o remenant s'aprèn, no? Això que s'ha dit tantes vegades, no? I això forma també, és molt la columna vertebral del SUMEM, no? Que és el projecte de l'Escola Pia, no? Que fent coses s'aprèn, no cal posar-hi els colzes sempre. Exacte. Escolta, Marc, tu ets alumne en aquest cas del Quim, de robòtica. Què vols fer tu? Què vols fer? A què et vols dedicar? Bueno, jo me vull dedicar a ser actriu, però a mi la robòtica m'agrada molt i m'agradaria, si no fos actriu, m'agradaria també ser arquitecta. M'agrada molt el disseny en 3D i construir cases i tot aquest món. Clar, perquè això de la robòtica, clar, és aplicable, imagino, a moltes disciplines, deia ella. M'agradaria ser arquitecta. És aplicable la robòtica al món de l'arquitectura, Quim? Sí, però és que hem de pensar una cosa. La idea de que jo ensenyo robòtica als meus alumnes no és perquè pensi que tots acabaran sent enginyers. No, al contrari. Que faran robots, no? Exacte, vull dir, no és que han de fer robots. És com el tema dels mòbils. Vull dir, tu vols ser usuari d'un mòbil o vols saber utilitzar el mòbil per altres coses, no només l'usuari de Tinker, de coses, jo què sé, de xarxes socials, o vols utilitzar-ho per alguna cosa més important. Llavors, la robòtica, la tecnologia, no és només pensant en aquells alumnes que arribaran a fer una carrera científica o tecnològica, perquè sí que és veritat que n'hi ha pocs d'aquests alumnes. A nivell de ciència i tecnologia ens falten vocacions i és una de les coses que estem intentant de lluitar perquè cada cop hi hagi més vocacions amb això. Però també tinc que pensar que molts alumnes no pensaran més en robots, però hauran de viure en una casa domotitzada. Les cases d'aquí 10 anys, d'aquí 15 anys seran domotitzades. Els cotxes seran autònoms. I han d'entendre una mica què significa això i han de també poder-ho dominar una miqueta. Llavors, quan estem remenant plaques electròniques, no és perquè jo penso que d'aquí un temps seran enginyers, sinó perquè penso que d'aquí un temps, al dia a dia, ja estaran utilitzant aquestes coses. I sí que és veritat que si la Mar vol ser arquitecta, ho haurà d'utilitzar per la seva feina. Bueno, primer vol ser actriu, ha dit. Primer actriu, i si no és actriu, arquitecta. Si vol ser actriu, també haurà de viure en una casa domotitzada, també haurà de fer moltes coses que ho inclou. Deia la teva companya, la Marta Tarrides, que hi ha alumnes que ja apunten maneres. En el camp de la robòtica també hi ha alumnes que tu ja veus que ja apunten maneres, Quim? Sí, i moltes noies. La Mar és un exemple, per exemple. Vull dir, no és perquè està aquí, però vull dir, em trobo que a vegades les noies capten més ràpidament el que jo vull explicar que els nois. I per això em sap greu que després moltes noies diguin que la tecnologia no està per mi o l'enginyeria no està feta per mi, perquè al contrari, nois i noies tenen les mateixes capacitats. El que passa que per algunes coses concretes les noies ho capten més ràpidament i després que em diuen que no és per mi, i tant que és per tu. És per tothom, vull dir. Però sí que hi ha gent que apunta maneres i en aquest sentit jo espero que d'aquí uns anys ja no haguem de parlar sobre el dia de la dona enginyera o científica perquè ja estarà tan normalitzat que ja tindrem equiparació. Molt bé, nois, em quedo sense temps. Enhorabona, seguiu celebrant aquesta setmana de la dona i la ciència i la robòtica, que de fet es va celebrar la setmana passada, però encara esteu fent activitats. Escola Pia, gràcies, que tingueu un bon dia tots plegats. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Arribem a les notícies de les 11:04. Parlem amb la regidora d'Igualtat, Cindy Rando, d'aquest cicle de cinema LGTBI i fem la tertúlia de la ciutat com cada dia. Fins ara.